Hola, aquí estic fent unes prunes per al concurs de la Robocat del 2023. Molt bé, molt bé. I vosaltres? Nosaltres actualment estem fent el codi per un cotxe que es sí? mogui amb el joystick. Com aquest? Sí. Vale, molt bé. Aquí un robot, o sigui, muntant el robot, molt bé. Quantes eren d'aquestes? Aquí estan fent carbasses per la Robocat i mirant els dissenys del robot, molt bé. Aquí estan mirant dissenys també de robot. Sí. Aquí estan fent un ou per la Robocat i aquí estan fent el camp.